Hola, soc Patricia Campos, una de les autores de Canviem les regles. Soc Teresa Broseta, coautora amb Patricia Campos d'aquest llibre tan xulo que es diu Canviem les regles. La idea de Canviem les regles sorgeix, però jo tenia la inquietud de que tots els xiquets i xiquetes, sobretot la gent més jove i els adults també, que coneguin històries diferents a la seva pròpia. No sols està l'home blanc heterosexual, també hi ha persones que venen d'altres països, també hi ha persones que pateixen bullying, també hi ha persones que són discriminades per pertanyen al col·lectiu LGTBI. O sigui, és un món que viu al costat nostre però que realment no el coneixem i no ens importa. Entre Patricia i jo elaborarem una llista de temes que volíem tractar i després la qüestió de com encaixar els temes en l'esport, en aquest cas és el rugby, va ser una miqueta complicat, però una vegada trobarem aquest fil del qual estirar, a partir d'ahí tot va anar rodant. Doncs mira, es plantejarem parlar de futbol, però primer perquè jo no sóc gens futbolera, no és que siga molt del rugby, però és que futbolera no sóc en absolut. Segon, perquè volíem agarrar també un esport que no fora tan habitual, diguem-ne, que les dones no tingueren una presència tan abundant com en el futbol. De tota manera, també era aprofitant un poc aquest moment en el qual sembla que s'està fent per fi un descobriment de l'esport femení. Jo penso que el rugby té molts valors, no? Reina la esportivitat i per tant jo penso que és un esport d'equip, un esport que a priori penso que sigui agressiu, però ni molt més. Jo penso que en altres esports com el futbol és molt més agressiu que el rugby, se respecten més les regles en altres esports, en el rugby se respecten els àrbits, se respecta el company i mai se'n fa la intenció de fer mal, i jo penso que el rugby és un bon exemple de lo que és la solidaritat i de lo que són els valors humans. Jo personalment m'identifico en totes les protagonistes del relat perquè tots tenim una part d'aquesta persona, no? I jo des de ben xicoteta que faig voluntariat i he tractat amb persones molt diferents a mi, per tant molt interessants, perquè si t'ajuntes sempre en les persones que són com tu no t'aporten un punt de vista nou, però si te relaciones amb gent que és diferent a tu, això t'enriqueix com a persona. Jo si haguera de dir en quin personatge em trobo més identificada, segurament seria en Gemma. A la meva vida jo tinc moltes Irenes, moltes Loles, inclús moltes Olívies, que jo me manejo per molts puestos i molts països diferents i sempre trobes a gent encantadora, a gent superinteressant que t'aporta moltíssim, i per això cada una de les components de l'equip de rugby jo penso que formen part de la meva vida i espero que sempre seguim formant-la, perquè com te deia són persones diferents a mi que m'aporten moltíssim. Doncs jo espero que sí, espero que ho facin. Crec que són uns personatges, a més, molt encorporitats, no són personatges plans, tenen els seus racons i les seues llums i les seues ombres, i aleshores jo crec que qualsevol es pot veure reflectit en ells. Jo crec que sí, perquè són protagonistes molt comuns, molt normals. Podia ser tu, podia ser jo, podia ser el nostre veí, el nostre fill, el nostre cosí, el nostre net, i per tant també el nostre amic, perquè no amiga. Jo penso que sí, perquè tots estem tocats per algun personatge del llibre, tots sabem el que és el bullying, tots sabem el que és migració, tots sabem el que és la violència masclista, tots sabem el que és diferents situacions que se tropetem en esta vida, i per tant jo penso que tots coneixem alguna persona com les protagonistes d'aquest llibre, i a part coneixerem altres més que no són tan comuns en la nostra vida. Per a mi la història que va parecer més dura d'escriure, me va emocionar més, va ser sobre la violència masclista. Una membre de l'equip de rugby, sa mare va patir aquesta circumstància. Jo penso que és una xacra que està matant a moltíssimes dones durant fa molts anys. Ara últimament pareix que es dona més repercussió, però ha passat tota la vida i és una violència total i brutal, la més gran violència contra les dones, i a mi m'agradaria que algun dia s'acabara. És molt difícil, tenim que canviar l'educació, però és una xacra que involucra a totes les persones, a tota la societat i a les institucions, i demane, per favor, mitjançant aquest llibre, que tots lluitem contra aquesta xacra de la violència masclista. El primer relat, perquè en aquest relat havia d'aparèixer Olivia, i havia de tindre la seva corporitat, i havia d'aparèixer també Gemma. I partint de la relació que s'establirà entre elles en aquest moment,
podia anar la resta del llibre. Aleshores, la primera història va ser la més complicada. Vos anime a llegir Canviem les regles i que vos anime a llegir en valencià, perquè és molt important, no? Sempre mantenir les arrels de la nostra cultura, però sobretot Canviem les regles és un llibre que serà un abans i un després de llegir, no? Perquè vos aportarà moltíssim i segurament vos farà reflexionar sobre on estem i on volem estar. I no res, doncs això, convidar-vos a la lectura del llibre, convidar-vos a que el llibre, més que contestar-vos preguntes, vos les plantege i vos faça pegar-li voltes a quina és la vostra actitud davant de temes que segurament vos sorgeixen cada dia i davant d'uns altres que potser no havíeu pensat mai, perquè si no t'ha passat de prop segurament no has pensat en ell i aleshores espero que el llibre vos doni les eines per a pensar sobretot.